cosa pareguda és una coincidència, perquè no té res a veure amb la seva vida de veritat, perquè no s'ha trobat cap biografia d'ella. Per tant, jo el que he fet és col·locar aquesta mestra, com podia ser qualsevol altra, en diferents èpoques de la vida d'ella, política i... Era una professora o...? Era mestra, ara ho llegeixo. Milagros Consarnau, una mestra. Benvolguda Milagros, senyora Milagros, mestra amb mayúscules. Poco rese de la teva vida i de la teva història, i el que m'ha arribat podria resumir-se en les paraules que acompanyaren a la medalla de la ciutat de l'Hospitalet que et concediren el 1973, un any després de la teva jubilació, per l'àmplia i magnífica tasca docent i cultural que vas desenvolupar a la nostra ciutat. Jo hauria volgut saber més de tu, de les teves esperances i desesperances, de les teves pors i fins i tot els teus anhels més íntims. I és que 38 anys d'una mestra en una mateixa escola dona per escriure no ja un llibre, sinó una enciclopèdia. Fer una mica d'història del nostre país m'ajudarà a apropar-me més a tu. 1934, 6 d'octubre. Ja estaves destinada a la teva nova escola Verge de Núria. El govern de la Generalitat, presidit per Lluís Companys, proclama l'estat català dins d'una república federal espanyola. Transcorren unes hores, poques però molt dures, difícils, amb un estat de guerra, la intervenció de l'exèrcit i el desencadenant de la suspensió de l'autonomia catalana. Companys i tot el govern català van ser arrestats. No sé com vas viure aquells moments delicats i quins eren els teus posicionaments ideològics, però puc deduir que la teva preocupació com a mestra va estar centrada en l'escola, els teus alumnes i també possiblement en les seves famílies. Malgrat les dificultats polítiques que el nostre país patia, podem afirmar que els nens que van anar a l'escola en temps de la República van estar afortunats. I tu, Milagros, que venies d'anys on l'índex d'analfabetisme superaven el 70% de la població, durant uns anys, malauradament pocs però ben aprofitats, també va ser una mestra privilegiada en una època en què es va començar a dignificar socialment la figura del mestre, en què vas tenir la possibilitat d'assistir a cursos de formació professional on vas rebre les influències de pedagogs com Montessori, Freinet, de Crowley, amb noves propostes pedagògiques que vas anar aplicant, introduint amb entusiasme a l'escola en benefici de l'educació dels teus alumnes. L'Escola Catalana de la República, on tu eres immersa i on s'ensenyava la nostra llengua, és encara avui un referent per la renovació pedagògica permanent. 1936. Portaves ja 2 anys a la nostra ciutat i a la teva escola i te les estimaves. Començares a pensar que havies arribat per fi al teu racó definitiu. Aquell estiu va començar la major tragèdia que un poble pot patir, la Guerra Civil. Pot ser la teva actitud prudent, silenciosa i senzillament entregada a la tasca educativa et salvaren de ser apartada de l'escola. Molts dels teus companys van ser empresonats, afusellats, depurats i més de 450 es van exiliar. 1939. Amb la victòria de la dictadura militar, la repressió del règim franquista es va acarnissar amb el magisteri i l'educació del país es va encobrir amb la negació a qualsevol activitat que mostrés progrés. Es prohibiren la llengua catalana i la coeducació alhora que es va instaurar a l'escola el nacionalcatolicisme. S'obre una llarga època franquista, fosca, silenciosa i monòtona, molt concretament durant els anys 40 i 50. Tu havies arribat a l'Hospitalet amb 32 anys
Eres una mestra jove, amb alguns anys d'experiència en substitucions a escoles de Tarragona, la teva terra de naixença, a l'Atbella de Mar, 1902. Formaves part d'aquell grapat de mestres que, malgrat tants entrebancs, havíeu lluitat per una escola digna, progressista i renovadora. És per això que m'estic convençuda de que no et vas rendir i em remeto a aquelles paraules honorífiques sobre la teva àmplia i magnífica tasca docent i cultural que et dedicaren junt a la medalla de la ciutat. Vas continuar amb il·lusió amb les teves responsabilitats educatives, dia rere dia, plena d'amor cap a aquelles generacions d'alumnes de llurs vides vas formar part molt important. El respecte i la disciplina eren llei a la classe davant les imatges de Franco i José Antonio, que dominaven i intentaven imposar-se matí i tarda a l'alegria innocent de les nenes sense que elles els presentessin atenció de tant que s'havien acostumat a la seva presència. Les oracions matutines davant el crucifix que presidia l'aula, intentant obligar al despertar de cada dia, no ajudaven a obrir els ulls sobre els llibres de text d'una nova història d'Espanya, de l'editorial Bruño, o un nou camino de l'editorial Salvatella, o de qualsevol altre que durant anys van passar per les vostres mans, els vostres cervells i els vostres esperits. Amb aquella meravellosa cal·ligrafia, perfecta, clara i concisa, i els dibuixos a la pissarra amb els que il·lustraves les lliçons, delitaves a les nenes que en algun moment del dia agafarien la tela i l'agulla per fer les labores. Arribaren els anys 60. Et vas anar adaptant als nous temps, als canvis socials que l'onada migratòria portaren, als nens nouvinguts i a les classes abarrotades, però com a conseqüència també augmentaren la teva preocupació per la manca de recursos educatius i la dificultat de desenvolupar un ensenyament individualitzat. I sobretot et vas proposar el gran objectiu de que cap de les teves nenes abandonessin l'escola al final de l'educació elemental, en 12 anys, tal com havia estat la trista realitat de les dècades anteriors. 1972. Tens 70 anys i ha arribat el moment de la molt merescuda jubilació. Rep les sinceres felicitacions de pares i mares, de tantes famílies que t'havien adoptat com a part d'elles. Veus alguna tendra llagrimeta en els alumnes i tu somrius emocionada. Estàs contenta. Te'n vas amb els deures fets. Queden algunes assignatures pendents, però tens l'esperança de que algun dia altres mestres les podran recuperar. A la teva memòria i a les teves paraules d'agraïment hi ha un espai pel record de tants alumnes que t'acompanyaren en aquest camí incomparablement vell del magisteri. Estimada Milagros, dona valenta, com tantes altres que anònimament van caminar decidides per la nostra història, superant les pors inculcades al nostre país. Sempre series, ets, en majúscules, la mestra. Carai, molt bé! Molt bé! Molt bé!